Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Creu Roja del Baix Llobregat Nord i Carrefour estan col·laborant en una nova campanya de recollida de material escolar per a aquest nou curs 2020-2021. Tot i que qualsevol material serà benvingut, des de Creu Roja demanen prioritat al material fungible. Un paper en el qual tenim els més necessitats, que són llibretes, colors de llapis, de rotuladors, gomes, el material tisores, el més necessitat que necessiten actualment els infants per les escoles. El material escolar serà destinat a famílies en situació de vulnerabilitat dels municipis que conformen el Baix Llobregat Nord. Respecte a Martorell, tenen una previsió. He comptat unes 120 famílies. Vale? Hem de comptar més o menys per cada família poden haver dos o tres infants i algunes famílies que són més. Des de Creu Roja animen a participar a tothom. De moment, bé, està bé, però ja et dic, a altres ocasions que hem estat aquí a Martorell, a Carrefour, la veritat que és, la resposta és super, super bona. La gent és molt, molt, molt bona col·laborant amb nosaltres. Podreu trobar els voluntaris demà dissabte, dia 5, i diumenge, dia 6, de 10 a 14 hores i de 4 a 8 del vespre. A més, si algú no pot apropar-se a l'establiment, pot fer-ho a les oficines de la Creu Roja fins al proper dia 14 de setembre.